quan vam denunciar el cas Mercuri, és que a mi em van punxar les rodes del cotxe 4 vegades, em van obrir el cotxe i es van emportar documentació un parell de vegades. A la seu d'Iniciativa de Sabadell van entrar a robar l'ordinador. Per tant, la màfia corrupta té una xarxa també de pressió i d'asfíxia a les persones que alerten que des d'un regidor potser és suportable, però amb una persona que no té al darrere una protecció una mica organitzada, doncs és difícil que pugui aguantar si no establim una xarxa ciutadana de protecció. Hem d'establir també mecanismes de protecció a la ciutadania que denuncia aquests casos. Jo recordo que en el tràmit i en la discussió de la llei de la transparència, que jo vaig ser també ponent en nom d'Iniciativa i Esquerra Unida, vam fer una proposta d'un nou articulat, d'un articulat inclòs a la llei, d'un sistema de protecció als alertadors, que són aquells funcionaris, aquells treballadors públics que des de dins detecten on pot haver-hi corrupció i poden denunciar, amb risc que s'estan jugant al seu lloc de treball, i això hem de ser conscients. Aquesta proposta va ser vetada per la majoria parlamentària. Em sembla que només la van votar a favor la CUP, nosaltres que érem els proposants, i crec recordar, no sé si el Partit Socialista va votar a favor o l'abstenir, però i el poder econòmic té una capacitat de corrompre, és un dels poders que més fa corrompre en el poder polític. Per tant, si no som capaços, i ara que parlem a Catalunya parlem molt i ho hem de fer, de la sobirania, doncs hi ha partits polítics, entre ells Convergència i Unió, que no posen en dubte la sobirania que té el poder econòmic per sobre de tot. Jo crec que un element important seria el de veure quins mecanismes legislatius tenim per poder controlar el poder econòmic, que avui és una de les peces fonamentals per poder corrompre també en el poder polític, perquè sempre que hi ha un polític corromput hi ha un empresari que corrompeix, hi ha un